Com els 3 milions que va prometre González Pons en la passada legislatura. En fi, jo quan sempre parlo de baixada d'impostos al Partit Popular se m'ocorre aquella dita suecana, diu amagueu els patos que venen des del PP. Perquè després es nota que es reafirma que mai passa això. Mira, jo que en estos 3 anys de crisi, els milionaris hagin augmentat i la classe mitjana hagi anat per a baix, que la desigualtat, segons l'índex de Gini, diga que ha augmentat en 3 punts, vol dir que el Partit Popular ha governat per a uns, per als milionaris, que són els que els ha anat bé. I nosaltres entenem que s'ha de governar per a la gent que menys té. I per això, quan la senyora Botella parlava d'algunes línies roges, mire, Podemos i Compromís, la primera llei que va presentar en el Parlament va ser la llei d'emergència social. La primera llei, aprovada amb tots els vots. Si avui haurem aconseguit un pacte amb vostès i el senyor Pedro Sánchez, haver sigut president, avui estaríem debatent aquesta llei.